Bona nit. Se suspèn la circulació de trens cap al sud i l'aeroport des de Sants des d'avui mateix i almenys durant una setmana. El Centre Coordinador Ferroviari de Barcelona ho ha decidit després que avui s'ha viscut l'enèsim incident, un desplaçament de la paret d'un túnel que ha obligat a tallar els trens de Rodalies cap al sud i també els ferrocarrils de la Generalitat. I Sants ha tornat a ser l'escenari del caos. Una de les empreses constructores de l'AVE diu a TV3 que aquesta és l'obra més difícil que han fet mai i en qüestionen el procediment. Insinuen que els problemes es poden repetir per les dificultats de les condicions del tram on s'està treballant. A partir de demà mateix, durant almenys una setmana, queda suspès totalment, durant, com dèiem, almenys una setmana, el servei de Renfe entre Sants i Gavà i també la línia de ferrocarrils de la Generalitat Llobregat-Anoia entre Plaça Espanya i el Gornal. És la reacció radical del Ministeri de Foment i de la Generalitat davant la nova incidència greu que hi ha hagut aquest matí a les obres de l'AVE que s'estan fent a l'estació del Gornal a l'Hospitalet del Llobregat. Són línies molt importants pel volum de viatgers, Cori Calero, especialment en dies laborables. Què més s'ha dit en aquesta roda de premsa que ha acabat fa uns minuts de Víctor Morland, secretari d'Estat d'Infraestructures? Doncs el que han fet és aconsellar als usuaris, per exemple, que han de viatjar entre Sants i Bellvitge que agafin la línia 1 de Metro Més, que estarà reforçada, o també que volen tranquil·litzar aquests usuaris que es veuran afectats dient-los que hi haurà un servei d'autobusos llançadera. En total, 200 autobusos que posaran en funcionament i que cobriran aquest tram afectat. Ells diuen, però, que aquests 200 autobusos potser no podran entrar en vigor tots dilluns que ve, que és quan hi haurà més volum de passatgers. I de moment només n'hi haurà uns 160. Demà començaran a funcionar ja aquests primers autobusos, però no tots. I la prova de foc serà això dilluns, quan hi hagi un volum de passatgers més alt. La pregunta és si això funcionarà, no només perquè el trànsit rodat, que és el que utilitzaran aquests autobusos, ja és prou congestionat en aquesta zona, sinó perquè no hem d'oblidar que per aquest punt afectat hi passen 400 trens diaris, també de llarg recorregut i curt recorregut, no només també aquests de Rodalies, i que a més hi ha 90.000 passatgers, 98.000 passatgers, gairebé 100.000 diaris que utilitzen aquesta línia. En aquest sentit, Víctor Morland ha dit, per exemple, el secretari d'Estat d'Infraestructures, que demanaran responsabilitats a l'empresa adjudicatària, ja que aquest problema que hi ha hagut avui no es tracta d'un esvoranc com els que hi ha hagut fins ara, sinó que és un altre tipus de problema. És una paret d'un túnel de ferrocarrils de la Generalitat que ja funcionava, que s'ha vist afectada per culpa d'aquestes obres que s'estan fent. No ha sido un socavón, ha sido un desplazamiento de la pantalla lateral del túnel de ferrocarriles de la Generalitat y la hipótesis más barajada en un principio es que el desplazamiento es debido a la presión causada por las inyecciones de hormigón realizadas en el terreno. El que ha sorgit avui és que unes obres de construcció del túnel d'alta velocitat han afectat unes obres d'un túnel en funcionament, no un túnel que s'estigués construint, un túnel que està funcionant de ferrocarrils, pel qual hi passen dues vies de ferrocarrils. I és aquest el tema, i a sobre hi ha dues vies de Rodalies. I és aquest el tema que fa tallar el servei de Rodalies i el servei de ferrocarril. No els esvorancs de fa una setmana. És que hi ha hagut una afectació greu en un túnel en funcionament de ferrocarrils de la Generalitat. I tot queda a l'aire fins que s'arribi a un informe de tècnics d'Adif i de Ferrocarrils de la Generalitat que analitzin no només les causes d'aquest incident que hi ha hagut avui, sinó també de les conseqüències. Ells també hauran de decidir si aquesta aturada durarà 7 dies o hauran de ser molt més i fins i tot si aquestes obres de l'AVE finalitzaran realment el 21 de desembre com s'havia anunciat fins ara. Tot això ho estan investigant ara mateix, es diuen que s'han posat mans a l'obra, però la prova de foc serà dilluns, quan arribi tot aquest volum de passatgers tan intens que potser demà no serà tan gran. Gràcies, Cori. Precisament a l'espera que culmini aquesta investigació i davant la complexitat de l'obra, tot plegat ha fet que avui el president Montilla per primera vegada hagi estat molt explícit a l'hora de treure importància al compliment estricte del calendari d'arribada de l'AVE. Prima, diu, la seguretat. Les obres cal continuar-les i cal que finalitzin. I si la inauguració es pot fer el 21 i si no es farà en un altre moment. Però l'important, repeteixo, és la seguretat,
el fer les obres ben fetes i el que els ciutadans puguin gaudir d'un bon servei. També des de l'oposició, el president de Convergència i Unió, Artur Mas, i el president del Partit Popular de Catalunya, Daniel Sirera, han insistit en prioritzar la seguretat per davant del calendari. La prioritat, per tant, per tothom és la seguretat, i és que la complexitat de l'obra fa pensar que els problemes poden continuar. Si més no, un dels màxims responsables dels treballs que s'hi fan ha assegurat a TV3 que es troben en un moment crític. Esa obra ha sido un disparate hacerla por aquí. Ahora ya faltan 3 semanas para que s'acabe. Tot i els intents de l'alcalde de l'Hospitalet de Llobregat per calmar els ànims dels veïns, l'empresa constructora insinua que, tenint en compte les difícils condicions d'aquest tram, incidències com les d'aquests últims dies es podrien repetir. Y en este momento estamos en el centro del tramo, que es absolutamente el más difícil, por la profundidad esa de más de 20 metros, por la mayor proporción de limos, de tierras más sueltas disueltas en agua, y por el cruce con más ferrocarriles. I és que en aquest tram hi ha sobreposades 3 línies ferroviàries. A la superfície hi circulen les línies C2 i C10 de Renfe, al mig els ferrocarrils de la Generalitat i a sota, a 20 metres de la superfície, s'hi està construint la línia de l'alta velocitat. Avui sembla que una pressió externa arran de les obres ha provocat el desplaçament d'un dels murs de la línia de ferrocarrils i, per precaució, s'ha decidit tallar el servei. Unes obres complicades, doncs, dutes a terme seguint uns procediments que en el seu moment ja van ser qüestionats per les constructores. Cuando la obra no fue adjudicada, sugerimos la posibilidad de hacerla con tuneladora, este tramo y el contiguo, que está haciendo la empresa SACIR, pero aquello no fue considerado razonable y lo estamos haciendo con un procedimiento que es posible, que se puede hacer, acabaremos haciendo la obra, pero en unas condiciones ciertamente, como digo, las más difíciles que yo he conocido en toda mi vida profesional de más de 50 años. Dificultats pels constructors, però sobretot pels passatgers, que gairebé cada dia han de fer mans i mànigues per recórrer un trajecte que en condicions normals es faria en pocs minuts.